Reflexions sobre la vida. Déu creà el burro i digué: treballaràs de sol a sol, carregaràs sobre la teva esquena el pes, menjaràs pastura, no tindràs cap mena d'intel·ligència, viuràs 30 anys i seràs burro. El burro respongué: seré burro, treballaré de sol a sol, portaré pes sobre la meva esquena, menjaré pastura, no tindré cap mena d'intel·ligència, però viure 30 anys és massa, senyor, doneu-me només 10 anys. I Déu així ho va fer. Déu creà el gos i digué: seràs gos, cuidaràs la casa i dels homes, seràs el seu millor amic, menjaràs les sobres que et donin, viuràs 20 anys i seràs gos. El gos respongué: seré gos, cuidaré de la casa i dels homes i seré el seu millor amic, menjaré de les sobres que em donin, però viure 20 anys és molt, senyor, doneu-me només 10 anys. I Déu així ho va fer. Déu creà el mico i digué: seràs mico, saltaràs d'arbre en arbre fent pallassades simpàtiques, seràs molt divertit i faràs riure els nens, viuràs 20 anys i seràs mico. El mico respongué: saltaré d'arbre en arbre fent pallassades, seré divertit i faré riure els nens, però viure 20 anys és molt, doneu-me només 10 anys, senyor. I Déu així ho va fer. Finalment Déu creà l'home i va dir: seràs l'únic ser racional sobre la terra, utilitzaràs la teva intel·ligència per estar per sobre dels animals, dominaràs la terra i viuràs 30 anys. L'home respongué: senyor, seré el ser més intel·ligent dels animals, però viure 30 anys és poc, senyor. Doneu-me els 20 anys que no ha volgut el burro, els 10 del gos i els 10 del mico. I Déu li va concedir. La conclusió. L'home viu 30 anys com un home, després es casa i passa a viure els 20 anys del burro, treballant de sol a sol i carregant a l'esquena la responsabilitat de les seves obligacions. Després es jubila i passa a viure els 10 anys com un gos, cuidant la casa. Llavors es fa vell i viu 10 anys més com un mico, saltant de la casa d'un fill a la de l'altre i fent pallassades per entretenir i divertir els nets. Aquesta, doncs, és la realitat de la vida.